Bona tarda i benvingudes a totes a la darrera sessió de les jornades Mirades polièdriques de la violència de gènere. Com sabeu, vam començar amb la conferència inaugural de l'Emília Roig perquè la interseccionalitat no és un luxe, que van acompanyada de 3 taules rodones. La primera sobre com aplicar la interseccionalitat a la intervenció en prevenció de violència de gènere. La segona sobre l'articulació dels eixos home-dona i diversitat sexual i de gènere en aquestes polítiques de prevenció, per tant, aprofundint en què entenem per gènere quan parlem de violències de gènere. I, en tercer lloc, com abordem un aspecte molt concret, el porno, en les polítiques de prevenció quan fem intervenció amb joves per prevenir la violència. Aquestes darreres sessions, si no les heu vist, estan penjades a la web del projecte i fins ara hem rebut gairebé 2.000 visualitzacions entre les persones que ho han fet en directe i que ho han vist posteriorment a la web del projecte. Per tant, moltíssimes gràcies per l'interès. Avui tanquem les jornades i ho fem amb la conferència explorant l'enfocament interseccional en la prevenció de la violència de gènere als centres de secundària, recerca, preguntes i reptes. I després de la conferència tancarem escoltant el podcast de Zones F que ens han preparat les companyes de Lo Relacional. La conferència d'avui la donarà la Vanita Sundaram, que és catedràtica en educació a la Universitat de York. La seva recerca gira al voltant de violències de gènere i adolescents i de les formes quotidianes de sexisme, assetjament i abús en el context educatiu. Entre les seves darreres publicacions destaquen Lad Culture in Higher Education, Sexism, Sexual Harassment and Violence i Preventing Youth Violence. Hi, Vanita. Thanks for being here, closing the conference. So let's now watch the presentation subtitled in Catalan. Per tant, ara veurem la seva presentació subtitulada al català i després mantindrem la secció de preguntes i respostes. La Vanita ens ha comentat que té problemes de connexió, per tant, esperem que la connexió sigui prou bona per mantenir la part de preguntes i respostes, que ja sabeu que podeu fer aquí sota a l'apartat de preguntes i respostes, podeu anar clicant aquí les preguntes que li voleu adreçar, mentre que el xat el reservem més per comentaris o dubtes que tingueu. La gent que ho esteu seguint per YouTube Live també podeu anar fent preguntes a l'apartat de comentaris. Per tant, veiem la conferència i ens retrobem d'aquí un moment. Gràcies. Hi there. I'd like to thank you very much, first of all, for inviting me to speak at this really important conference on centering intersectionality and violence prevention. In the talk, I'm going to be drawing on some research that I have been involved in the UK and in other contexts to think about the key issues that this research tells us we need to center in intersectionality when thinking about violence and preventing violence. I'll also be raising some remaining questions and challenges for those of us involved in this work to consider in developing a truly intersectional approach to violence prevention. So the key arguments that I'll be making revolve around the following points. I'm going to be arguing that research conducted both in university contexts and in schools demonstrates that a range of forms of sexual harassment and violence exists in both settings. Some of those forms are similar in the way they manifest and the media through which they're enacted. Of course, it's important to make distinctions between these educational settings, and I consider whether the recent research that I've been involved in higher education contexts can offer some useful concepts for thinking about how to prevent violence in secondary schools. What I also argue, and which others have argued before me, is that violence prevention tends to be conceptualized at the individual level in both higher education and in school contexts. It tends to be mainly conceptualized in terms of bullying or conflict resolution, and I claim that we need a more specific focus not only on gender, but on the way that gender intersects with other identity markers of difference, such as race, class, sexuality, and disability, and that these intersections themselves need to be at the center of violence prevention. Based on some work I've done with colleagues, and which I'll talk about in this presentation, we have
coined the concept of shared vulnerability, which we think is useful for considering not only the potential for active intervention and resistance to sexual harassment and violence, but also the limitations of asking people to be active interveners or to challenge instances of sexism, sexual harassment, and sexual violence in education and in other contexts. So before I move on to the next slide, I'd like to acknowledge the fact that the research that I draw on in this talk has been funded by a range of funders, including the Society for Educational Studies, the Society for Research into Higher Education, and the Office for Students, all of which are UK-centred. And this is the result of collaborative work with feminist giants whose shoulders I stand on, not only in talking today, but in conducting research in this field in general. And specifically, the people I've worked with on these projects are Professor Carolyn Jackson, Professor Alison Phipps, Dr. Tiffany Page, and Erin Shannon, who is a research student in my research group. There are also other people, some of who may be listening to this talk, who have been involved in the projects that I will be mentioning today. And I thank them for their collaboration and their expertise and knowledge as well. So turning to thinking about sexual harassment and violence in schools, I just want to give a bit of background context as to the prevalence and forms that this takes. In the UK, there's been increasing interest in recent years in the ways in which children and young people experience sexual harassment and violence after a sustained period of denial, institutional, structural, systemic denial around the fact that these issues touch the lives of young people in a very prevalent way. So the Women and Equalities Committee in the UK initiated an inquiry into sexual harassment and violence in schools in the UK, and a range of different actors submitted testimonies to this inquiry or evidence to this inquiry, including researchers such as myself, government bodies, teachers, and students and young people themselves. So one of the key findings here was that even very young children are experiencing sexual harassment and sexual violence on a daily basis. One of the findings was that 22% of young girls aged between 7 and 12 had experienced jokes of a sexual nature from boys. A student in my own research group, who is now a lecturer in her own right, found that boys as young as 5 were using objectifying language to discuss and evaluate their female peers. So they were talking a lot about their attractiveness and specifically in terms of their skinniness. So really drawing upon conventional tropes around idealized femininity. A UK organisation, the Girl Guiding UK organisation, does an annual survey looking at the kind of the quality of girls' lives and the issues that are most affecting them, that are most pressing for them. And sexual harassment has now routinely become one of the top issues that young women in the UK say affects their lives negatively. And the evidence that was submitted to the Women and Equalities Committee inquiry by Girl Guiding showed that over 3/4 of girls in the age range 11 to 21 said that sexual harassment affects their lives negatively, including in schools. So more recently, there has been some research on the lives and experiences of young LGBT people as well. Stonewall, which is an organization that advocates for LGBT rights in the UK, has found in their work that over half of LGBT young people have experienced homophobic bullying in UK schools, and that teachers are reluctant to deal with this bullying even when they witness it firsthand. And Elizabeth Payne from the Query Institute in New York has also found that peer-to-peer bullying of LGBT youth is a form of gender policing that is widespread in schools as well. So that's a brief introduction. There's plenty more research that could be drawn on, of course, but I'm just drawing together some of the research in the UK in particular, given that that's my context. There's obviously work from many other European and beyond contexts that point to the prevalence of sexual harassment and violence in school contexts. But what I want to think about is, what does schoolwork tell us about the factors that underpin the acceptance of harassment and violence? And what does it tell us about how the norms and values that support harassment and violence become produced and recirculated by young people? And the reason I'm interested in this is because I think the answers to these questions give us some real clues about the types of issues that we need to address in violence prevention. So, for example, we're already talking about the words norms and values, which suggests to us
that we should be thinking about violence prevention beyond the level of the individual and be thinking about communities and cultures more broadly. So what some of the research, again in the UK context, but which echoes work found in other contexts, we found that gender norms are really central to young people's understandings, not only of what constitutes violence, so what do they recognize as violence, but also their acceptance and continued justification of these practices. So Melanie McCarry, who's a colleague at Strathclyde University, has done a very important study on young people's intimate partner relationships, where she found that for young men, the way in which they could demonstrate appropriate masculinity, a hegemonic form of masculinity, was through exerting control and authority over their partner and demonstrating that quite overtly. Some work that I have done suggests that while young people will immediately say that violence against women is wrong in particular, they will very quickly in their storytellings about violence begin to justify and excuse and explain why violence might be used with reference to gender norms. So in particular, the two central themes are this sense that that aggression and violence is natural for boys and for young men, and so therefore they cannot help it. It's just ingrained in them and their nature. And the second is that when young women do something that transgresses the expected norms for good girls, for feminine girls, that this becomes used as a reason to not only explain violence, but to argue that violence is deserved in some cases. So these very rigid understandings of appropriate gender behavior are used to justify why violence is used, as well as why young people might experience violence. So other people have argued that constituting violence in this quite simple victim-bully binary actually continues to simplify the way in which we understand violence. So it individualizes what Ringrose and Reynolds have called a complex social and cultural phenomenon. So already here we see these early hints towards the need for an intersectional lens to think about how violence is rooted in social and cultural structures and systems rather than in individuals. But anti-bullying initiatives in schools continue to tend to be individualizing and psychologizing. And Jessica Ringrose has found that actually this can increase risks for young people to disclose violence against them or harassment against them because it becomes a problem of the individual. And in the psychologizing discourse can become a problem of, a psychological problem of the individual being either vulnerable to violence or unable to somehow deal with violence or resist harassment themselves on an individual level. Payne and Smith have also noted that current binaries around victim bullies or victim harassers, which are used in prevention initiatives in school, often conceptualize power as the capacity that one individual has over another to inflict harm or pain. So the systemic and structural analysis of how violence comes to be produced and becomes prevalent in society is missing in the way in which violence prevention is dealt with in schools. So I want to briefly look at universities as well and look at the ways in which sexism and sexual harassment and sexual violence manifest in universities, partly because some of the lessons that I think we can learn around intersectionality and violence prevention for schools come directly from university contexts. So I just want to give a very brief overview of what the situation looks like in terms of universities. And some of you may already be familiar with this research, so I will keep it brief. So we know that student-on-student sexual harassment and violence is very prevalent in university contexts. In the UK, the National Union of Students has found that 2/3 of women have experienced some form of harassment in their university setting. And a later study by the National Union of Students, again, included male respondents and found that 37% of women and 12% of men had experienced unwanted sexual advances. Now, one of the kind of key limitations of these kind of studies is that the gender identity of the perpetrator is not a question that's asked about in these studies, nor are personal characteristics beyond gender asked about the survivors. So we don't really have a sense of the dynamics of the experiences of violence from these surveys. We have more of a sense of the prevalence, again, in quite binary terms.
This is clearly not a phenomenon that's located uniquely in the UK, and studies in America have shown for several years how prevalent campus sexual violence and campus rape is in that context. Recently, a survey of all 39 universities in Australia also suggested that over half of students there had reported an experience of sexual harassment at least once in the past year. Again, there's very little information about characteristics other than gender, and potentially in some of these surveys, ethnic identity. So the evidence that we have already limits our understanding of intersectionality and violence, which in turn limits the possibilities for preventing violence with a truly intersectional lens. So in the UK, something that's been quite interesting to note about university context is that we've found that not only is student-on-student violence prevalent, but staff-on-student sexual misconduct is also a phenomenon to be looked into. So the National Union of Students a couple of years ago conducted the very first study for about 4 decades looking at staff sexual misconduct towards students, and found that 41% of current and former students report sexual harassment, and that ranges from sexualized comments, sexualized jokes, to rape. So it covers a spectrum of behaviors. 12% of former students reported some form of non-consensual contact sexual contact by a staff member in their institution. And what that study found was that the vast majority of perpetrators were actually academics rather than in any other staff category. And I think this is a significant finding in terms of how we can think about the ways that power is distributed in the university and who has the power to inflict sexual violences on others. Okay, so there has been a series of responses to sexual harassment and violence in universities, and I'm just going to pick on a few examples here. There are plenty more that could be talked about. These are examples that I'm either familiar with through working on them, or working on them, or that they are very widely used in the context in which I work. So the first model for responding to sexual harassment that I would like to talk about is first responder training. So an example of this kind of training is the USV REACT project, which was a European multi-country study that sought to design and deliver first responder training for university staff to respond supportively and empathetically to disclosures of sexual violence. The training itself sought to increase empathy and understanding for survivors and to model appropriate ways of responding to a survivor disclosing sexual violence. It was based very explicitly on feminist scholarship and theory about the causes, the forms, and the impact of gender-based violence. And it was committed to an intersectional approach, although the extent to which this was achieved, I think, is debatable, and that's something that I want to draw on in thinking about lessons for the future. I've included the link for this project in case anyone is interested. It's usvreact.eu. All of the training resources that the project created are available freely on that website and in several different languages, including Catalan, Spanish, Italian, and English. The second model of response that I'd like to talk briefly about is bystander intervention. Now, bystander intervention is a form of response to sexual violence that has been very widely used in the US context for a number of years to promote culture change in universities. It has been specifically used in relation to sports cultures and changing sports teams' cultures and ethos to enable athletes within those situations to call out and intervene in misogyny and in forms of sexual harassment and sexual violence where they see them. In the UK context, the bystander model has been interpreted through a project called the Intervention Initiative, which was created by Rachel Fenton and Helen Mott at the University of the West of England, and which is considered to be an effective model for increasing intervention in harassment and violence and for changing culture norms. This model is very widely used in the UK by universities and has actually been promoted by Universities UK, which is the overarching body for universities in the United Kingdom. It has been promoted as a model of best practice. So it really is widely taken up by a number of universities.
Again, there is a commitment to an intersectional approach, but I would like to scrutinize this a little bit more and thinking about lessons that we can learn for developing a truly centering intersectionality in violence prevention. And then I just want to mention one last model of response to sexual harassment and violence, which involves some people who I know are listening today and some former collaborators of mine, the Segrave Uni project, which is based in Barcelona, which is a multi-country network project to map and improve policies around sexual harassment and violence in universities, as well as interventions to tackle sexual harassment and violence in universities. And a really key aim for this project is to reconceptualize sexual harassment and gender-based violence from an intersectional feminist perspective. So I find these three models very interesting because they are positive examples of action that can be taken in universities, and they are committed to an intersectional lens. But I'd like to offer some critique of these projects, not these projects specifically, but of responses to sexual violence in universities, to think about what is left remaining for us to consider in actually developing an intersectional approach to violence prevention in schools. So these projects have found that there are positive possibilities around changing culture and preventing sexual harassment and violence. In the US V-React project, which was the first responder training project, we found that there was improved understanding of sexual violence among participants in the training. We found that participants had increased empathy with survivors and that they felt more confident in responding to disclosures of sexual violence. But we also found that within university contexts, there is persistent victim blaming. There's focus on what the victim was wearing, what they were drinking, their sexual history, and so on. And sexual harassment in particular is often excused or somehow trivialized using these gender stereotypes that we are also familiar with. For example, that boys will be boys, or some men don't know any better, or they get confused about the lines for consent. So these kinds of tropes around gendered behavior. We also found that there was continued resistance to understanding sexual harassment and sexual violence as a gendered phenomenon. Now, I think partly that has to do with the fact that we were presenting violence and representing violence in very particular ways. So even though we sought to adopt an intersectional theorization of violence and the ways in which violence can manifest and affect survivors, in reality, the understanding of violence that our participants walked away from the training with tended to be quite a binary understanding of violence as done by men towards women, with little thought, I think, given to the intersections between gender identity and sexuality, race, disability, and so on. There was also a resistance to understanding sexual violence as prevalent. So I think this is to do with the fact that very extreme forms of sexual violence were picked up and noticed by people in the university, but the notion that a rape joke or sexualized harassment verbally could constitute sexual harassment was denied quite a lot in the university contexts. And then thirdly, there's a belief that false allegations are very common. So there's widespread myth that most allegations of rape or sexual assault are common and are because somebody is regretting a relationship of some kind with the alleged perpetrator. That continued to be a widespread belief even after the training that we had gone through with our participants. So these were interesting lessons already for us to take from just that one project. So we can conclude from looking at how sexual violence manifests in universities and in schools that both of these are spaces in which sexual harassment and violence may be overlooked and trivialized and justified by students and by staff. In both contexts, sexual harassment and violence takes multiple forms and ranges on a spectrum from sexist language to sexual assault. And in both contexts, it tends to be only the more extreme forms that are noticed and responded to, but then responded to with disciplinary or punitive action that targets an individual or a group of individuals. Also, in both contexts, violence tends to be conceptualized fairly one-dimensionally along lines of gender, and it tends to be seen as an individual
practice. So violence tends to be seen as being perpetrated by individuals in a one-off kind of way, rather than being structurally, systemically, and culturally embedded. And the reason I think these 3 points are important to make at this point in the presentation is because this is why I believe that we can use important lessons learned from violence prevention in university contexts to look at how we can develop violence prevention intersectionally in schools. There are many commonalities between these two settings, and particularly in terms of how violence is conceptualized and responded to. Okay, so moving on to a critique of current responses to violence in universities and in schools. In the UK, as I mentioned, there's an overarching body for universities called Universities UK, and that body has emphasised the need to focus on violence against women and girls, hate crime, and harassment. So it emphasises the need to think about the ways in which these three intersect. But the intersections between gender and other identity markers are not actually explicit in current interventions, despite this very strong policy focus. So, as I mentioned before, bystander intervention is used very widely in universities and in some schools, but it tends to centre individual behaviours and individual possibilities for disruption and intervention. So even though a claim to an intersectional lens and an intersectional commitment is made, the way in which the theory of change is conceptualized tends to still be on a very individual level. So the structural, systemic, and institutional factors that create the context for producing violence and sustaining particular forms of violence are not explicitly recognized. And the ways in which those factors differentially impact on different groups of people within university contexts or within school contexts is very rarely recognized. I'd like to turn my attention to the Gap Work project, which was led by Pam Aldred and Miriam David. And again, I know there are people listening in today's talk that were involved in that project. And I'd like to thank them for the knowledge produced there, because it was very important in order to be able to develop first responder training in universities, but also it's been very important in thinking about how we truly center intersectionality in violence prevention in schools. So the Gap Work project focused on intervening in school and youth peer cultures to challenge violence. And as I said, that project directly informed the first responder training that was conducted in the USB React project. It centered the gender norms and a critique of gender norms, and it really emphasized the value of asking, what do young people see as violence, as well as what goes unproblematized? And I think here already we have hints towards the importance of intersectionality in asking these questions. So what do young people who are white and middle class see as violence, and what do they not recognize about Black young people's experiences of violence, for example, or Black and gay young people's experiences of violence, or white and disabled young people's experiences of violence? So that project offered us the really useful concept of gender-related violence, which allows us to go beyond the primary axis of gender inequality and think about violences that are enabled by the very concept of gender, the very concept of the gender binary. But it also acknowledges intersections with structural inequalities and cultural exclusions on the basis of other difference markers, including race, class, age, and ethnicity. So this project really emphasized the fact that plurality is key to being able to recognize the differential impact of power structures. So this is a really firm starting point. How that has been used in developing violence prevention in schools is a different matter, but it's a really clear starting point which foregrounds plurality and foregrounds intersectionality and tries to move us beyond this primary axis of gender inequality, in a binary sense, I should say. So really, Emilia Roig's keynote was absolutely amazing, and I would like to thank her for it, but it really highlighted some of these very key issues we need to think about in critiquing current responses to violence. So Dr. Roig really emphasized the fact that we fail to consider the ways in which intersectionality is a political concept, and the ways in which we actually, when we invoke intersectionality in our talking about intersectionality in our attempt to practice it, oftentimes we're ignoring the structural, historical, and institutional dimensions of discrimination. So we need to think about identity markers
not only as markers of difference, but as markers of hierarchy. And it's those hierarchies which really need to be central when we are understanding how to prevent discrimination, how to prevent violence. How can we understand these hierarchies, the way they're produced, as well as the ways in which they're sustained by features of the context? So, for example, when we're thinking about schools, how do features of the school itself sustain particular hierarchies? How do they sustain racism? How do they sustain disableism? How do they sustain homophobia or classism, as well as gender inequality? Eleanor Formby, in her very important work around LGBT youth and bullying, has also pointed out that actually in relation to homophobic bullying and transphobic bullying, this can affect heterosexual youth and cisgender youth as well, because it isn't self-identity that marks one out to be bullied, it's perceived difference or one's perceived position in the socio-cultural hierarchy. So I think the point that she makes here is really central in terms of us reminding us that we need to return to the hierarchies and the systems that uphold those hierarchies rather than the individuals who are perpetrating discrimination. However, despite this, current interventions continue to look at prevention at the individual level. So what we see is that most oftentimes schools discipline perpetrators or university discipline perpetrators, or even models such as the bystander intervention model tries to influence how individual people are behaving without taking into consideration the contextual and systemic and institutional features that may uphold cultures that produce violence. So Roig reminds us that we really need to use this knowledge about historical, structural, and institutional dimensions of oppression to think about intersectional violence prevention. What are the structural elements of schooling that uphold the gender binary? Thinking about the way that informal and formal spaces of the school are organized, they are organized extremely rigidly along binary gender lines. So how does that uphold homophobia or transphobia? How are diverse people represented within these contexts? What roles do Black people hold in schools, for example, in the UK or elsewhere? What roles do people of colour hold in these contexts? And how does the underrepresentation of Black people and people of colour, how does the underrepresentation of these people in different roles actually uphold racism? We also need to consider issues like teacher discomfort regarding teaching, formal teaching on LGBT issues, and so how the curriculum is a space in which systemic and structural inequality is upheld as well. So I'd like to briefly turn to a project that I've been recently involved in with Alison Phipps, Erin Shannon and Tiffany Page about developing an intersectional approach to sexual harassment, violence and hate crimes. And this project was located in the university, but I think it still provides us relevant learnings to think about violence prevention in schools. So we really focus on the fact that when we're talking about intersectionality, we are explicitly talking about how structures in society position people to either be powerful, so less likely to face discrimination, or vulnerable, more likely to face discrimination. And these power dynamics and structures of power influence intervention in violence as well as disclosure of violence. So we already know, for example, that Black women and other women of colour are more reluctant to disclose violence being perpetrated against them, either because they're scared of contributing to racist stereotypes about men in their communities, or because they are fearful of being subjected to racism within the criminal justice system in their context. We also know from research on LGBT lives that scholars in this field have questioned the accuracy of popular constructions of LGBT lives as being uniformly wounded and uniformly vulnerable. So again, when looking at something like sexuality, we need to see how this system, this hierarchy, intersects with other hierarchies, including race, including disability, including class and age, and so on. So what I would argue is that intersectionality work in gender-based violence has tended to be interpreted as a focus on the negative practices of communities that are othered or otherized. Communities that are seen as other to the white norm. So for example, violent practices such as child marriage, honor-based violence, prevention of female genital mutilation,
these are the practices that have been centered in intersectionality work, in work that looks at people beyond the white middle class heterosexual norm. But the ways in which racism actually upholds some of those practices and upholds inappropriate responses to those practices within the criminal justice system is very rare. There's very little policy or research work that has looked at that. So intersectionality actually becomes sort of almost equated with the other, rather than being the work of white people to examine how hierarchies such as race, disability, class, sexuality are complicit and are actively engaged in doubly, triply, and quadruply oppressing some people relative to others. So one of the key concepts that we take from this project and that we think is really important to think about in violence prevention in schools as well is the concept of shared vulnerability. So we define shared vulnerability in the following way. If a person may be hurt or injured when intervening because they share something with the victim, for instance, that they are both trans or they are both disabled, then it can be more difficult to intervene, and the violence they face when intervening may have a lasting impact. So this concept acknowledges hierarchy, but it also analyzes vulnerability not in a personal or individual sense only. Obviously, vulnerability is experienced in a personal sense, but we analyze vulnerability as a political concept, as a product of structural and systemic discrimination. So, of course, categories of difference are crucial, but they need to be understood in a context more widely than individual differences between people. They need to be understood in terms of the shared fear and the shared anxiety that some groups of people have relative to the shared entitlement that other groups of people have. And of course, that shared fear and shared anxiety versus a shared sense of entitlement is produced by specific historical, structural, institutional, and sociocultural conditions. So what we argue is that we really need to emphasize power and vulnerability in our approaches to violence prevention, rather than thinking about a one-size-fits-all approach to thinking about intersectionality. There is no one-size-fits-all model that is going to be equally relevant to thinking about intersectionality and interlinking systems of oppression in any one context, because if we are really paying attention to the historical, structural, and institutional conditions which generate violence and reproduce violence, then we need to be looking at the specific features of that context. So, for example, within the university context, we need to be looking at the distribution of power, the distribution of labor, who does the emotional work in these contexts. These are all really important facets of that context which can tell us about hierarchies, which hierarchies operate, and how oppression and discrimination is enacted within those contexts. And similarly with schools, of course. So just to conclude, I want to think briefly about what are the key issues of intersectionality that we need to consider in developing school-based interventions or trainings to prevent and address sexual harassment and sexual violence. And these issues that I list here are issues to consider, as well as challenges that I think remain. I'm not saying it would be easy to implement these recommendations or these issues, or that there's an easily made solution for this. But I think that we would argue that these are key aspects that have to be considered centrally in developing intersectional violence prevention. So firstly, understanding barriers to disclosing violence and how they may differ for different groups depending on intersecting levels of oppression. We need to think about how professionals working within schools respond to disclosure and how we can educate staff working within schools to account for the specific positionality of the student making that disclosure. So how we can begin to move them out of thinking about sexual harassment, for example, as something that boys do to girls, and it happens in a particular way and it manifests in a particular form, to think much more widely about how violence, what constitutes violence. So in our trainings about sexual harassment and sexual violence in schools, we need to be very clear about how we represent violence in an intersectional way as well. We need to understand plural vulnerabilities and really focus on the fact that some people are doubly, triply, quadruply
discriminated against, and think about how that impacts on us asking them for collective action. So when we ask, when we do develop bystander intervention in schools, what are we asking of young people who are oppressed in multiple ways, and where the structure and the institution level features uphold oppression towards these people? How are we then asking them to take collective action within that context? We would recommend that shared vulnerability is something that is centered in understanding how a victim or a survivor could share vulnerability characteristics with a potential intervener, and how that might make it difficult for both parties for an effective intervention to happen, an intervention that feels safe for both parties. As I said before, we really need to think about diversifying the scenarios that represent violence, so broadening teachers' and students' understandings of what violence looks like, and the different forms that violence can take in terms of sexuality, religion, race, disability, gender identity. Penultimate point is that we emphasize the need for consideration to structural and institutional enablers of violence. So, for example, the representation of diverse teachers, representations of diversity within the curriculum, and other sort of structural and institutional level factors that continue to uphold particular hierarchies and particular hierarchies in particular than forms of oppression. And lastly, and linked to all the points above, and particularly linked to the penultimate point, we really emphasize the need to move away from a focus on individual behaviors and a focus on individual relationships to understand how systems produce the conditions in which violence occurs. So I think that's where I want to end my talk for now, but I really look forward to talking to you in the live Q&A. Thanks for listening, and once again, thank you very much for the invitation to speak here. Hi, Vanita. Thanks for your conference. Let's move on to the questions and answers. We will try at least, because we know that you have some connection problems. So can you listen to us? I hear you, but in a very stop-start way. Okay, let's try, and if it doesn't work, we will just stop and go on with the rest of the program. The first question is very specific. It's about bystander intervention. Could you elaborate a bit on that model? Which model in particular? Sorry, I missed what you said before. Bystander intervention. Okay, so bystander intervention, yes, of course. So with the limitations of the timing of the talk, I wasn't able to go into extreme detail with about every single model. But bystander intervention is a model which really kind of originated as a means of preventing sexual assault in the United States in the early 2000s. And it is premised on the notion that we can change the cultural norms of any given community by educating people about how to safely intervene. So educating people about what constitutes violence, educating people about the impacts of violence, and then giving people the tools to when they witness it. And the kind of theory of change there is that most people will have the impression that they are the one person who feels uncomfortable, discomfort in some way with an action or a practice that is being enacted in a given setting. But actually, by wanting more people to speak out and thereby change the cultural norms of that setting. So that's the main premise for bystander intervention. And part of our critique around bystander intervention as it's currently practiced in the UK and in UK universities in particular, but also in the few instances where it's being adopted in schools, is that it focuses very much on the potential of individuals to act and doesn't in that case
give sufficient consideration to the different positionalities of different individuals. So this is where we came up with this notion, this concept of shared vulnerability, that actually the individual who's being asked to take some sort of action and to intervene may share characteristics with the survivor or the victim, and therefore may be putting themselves at risk to intervene. And this for us represents a very non-intersectional model, and model which assumes that all people will have the same, similar characteristics, and that there are no differences in vulnerability in power, which is why we to thinking about bystander intervention in any education context. I hope you were able to hear most of that, Hera. Yeah. It was possible to follow the answer, despite there were like some bits of silence. Aquesta és la pregunta, per tant, sobre el model del testimoni que havia fet una espectadora. Anem a preguntar sobre com considera que la virtualització de l'ensenyament pot haver afectat en les violències de gènere i l'assetjament sexual. Vanita, how do you think the virtualization of teaching as a result of the pandemic has affected the incidence of gender-related violence and sexual harassment? Do you think that it may have decreased or only changed? First, are you asking how it has impacted on teaching? How the teaching in a remote sense has impacted on gender-based violence? Yeah, how the virtualization of teaching has impacted, in gender-related violence and sexual harassment. So I don't know about the link between the kind of virtualization or move online, transition online in teaching and the relationship to gender-based violence. But what we do know is that obviously, well, not obviously, but survivors of gender-based violence, about people living with domestic violence, are at even more risk in these times of this pandemic, because there are fewer access to, well, they're more isolated, there are fewer resources that are immediately available, and so on. Is it that you were asking? I'm sorry if it cuts out sometimes, so I'm only hearing parts of your question. Is that what you were talking about? Yeah, that's it. Yeah, so I think that there are, I mean, it's interesting because now we see increasing calls for research that looks at the impact of COVID-19 on domestic violence. And I think for us, one issue that's particularly of interest and that is children and young people living with domestic violence, who in the UK at least are identified themselves as victims of domestic violence. They're not just identified as living with, but they are also defined as victim survivors of domestic violence. And here I think intersections with class in particular, with ethnicity, have to be considered in thinking about how do we reach these populations, and how do we reach out to these populations? How do we make sure that they are kept safe? How do we tailor resources and services for these populations? But I think it's an interesting and emerging field, and I really am going to be interested to see whether a criminological approach, a sociological approach, or an approach that interdisciplinary approach that centers intersectionality is able to be taken in this context, because I think a lot of the coverage around domestic violence and COVID-19 has very much adopted, for me, quite a criminological lens to this issue. Thanks. Ara li volia preguntar un tema que ha sortit a altres taules rodones, que té a veure amb el treball amb nois joves en la prevenció de violència de gènere. Anem a provar a veure si la connexió aguanta. Vanita, in previous roundtables of the conference, the issue of how to work with men in gender-related violence prevention has emerged. How do you think we can fight the resistances some of them display in this kind of interventions? It's a really interesting question. So one of the things I was saying in the presentation was that we found a lot of resistance from participants who had
taken part in our training as well as part of the USV React project. Many of the participants said that they felt greater empathy with survivors and they understood violence better, but they still didn't believe that it was a gendered phenomenon. They still thought that the prevalence was overestimated and that women are very likely in particular to make false allegations. So there are some clear cultural barriers still, sociocultural barriers there to overcome. But I would say one thing that is really essential for us to think about is the heterogeneity of men. And that's something that really needs to be considered in an intersectional approach. So, now I'm thinking about what with the horrors that are going on in the United States of America, and people thinking of, talking about Black Lives Matter, and really remembering the importance that all Black lives matter, and that even though the emphasis has been on police brutality, het men in particular, there are Black trans women who are being murdered as well, alongside, in the same kind of space and time, whose lives and the violences against whom we're not kind of centering. So I think we really need to bear in mind the heterogeneity of men as a group and capitalize on that in a sense. So thinking about where is the potential space for allyship, as well as, of course, really working hard to overcome the resistances that we see in the primarily cis-het population. I would imagine certainly in our trainings, it was primarily a cis-het population. I think, and this is hard to incorporate into training, but I think really explicitly thinking about the fragility of masculinity and the ways in which gender stereotypes and normative and heteronormative genders is an important part of violence prevention as well. So I think part of the problem with this binary setup in violence prevention is that it unfortunately can lead to a perception on the part of participants sometimes, especially there's a bit of resistance already, that they are somehow in the wrong and they're being portrayed victims. Is a problem to overcome that we could talk about through, for example, emphasizing how gender norms are damaging and harmful to men as well as to other genders. Thank you very much, Vanita. And now the last question. I will explain it first in Catalan. La última pregunta té a veure amb el tema dels privilegis, que se li pregunta que moltes vegades el tema del privilegi és usat o és viscut com una acusació i això genera resistències i li preguntem com la noció de privilegi pot ser utilitzada d'una forma que sigui socialment transformadora. Provem-ho. Vanita? Linked to the previous question, sometimes privilege is used or lived as an accusation, which may create resistances. How we can deal with the notion of privilege to encourage social transformation? Wow, that's a really big question and an important one. And I think actually this is kind of maybe an obvious answer, but I would say I think one of the fundamental things we need to do is start early on in the educational life course. So we need to already be educating children about their relative privileges. About, for example, is talking to young people about their race privilege. And I think, again, some of the public discourses around this can create a very oppositional or binary dynamic in which it encourages some people to feel like, well, my life is not personally privileged, so therefore I shouldn't have to examine my own privilege. But I think, again, if we remove it from the level of the individual and talk about it in terms of systems that people benefit from in particular ways, myself as a woman of color, I benefit from class privilege in a way that somebody who is white might not. So these aren't about
individual people's lives and experiences necessarily. And I think that's probably the starting point for the conversation. So when we talk to children and young people about their privilege, we are not pointing our fingers at individual children and saying, you are white and therefore you have a better life than someone who's a child of color. We're trying to educate them. And I think there are very good ways we can talk about children, ways to talk about to children about these very sensitive topics. People access to certain places because of their skin color. They will not be misjudged as being, aggressive or unkind or unintelligent because of their skin color. So these are very fundamental conversations, I think, to have within the context of universities and things like that, where people are already fully grown adults. I think this is where Emilia Roig's point about politicizing the notion of intersectionality, bringing it back to the level of systems and hierarchies of oppression, rather than talking about individuals' experiences, is a very, well, it's necessary because it helps us to understand how many multiple structures and systems uphold hierarchy, but it's also a depersonalized way of allowing people to confront their privilege without feeling personally attacked, which I think is one of the major barriers to this kind of transformation. Well, thank you very much, Vanita, for your contributions in the conference and for your contributions in the field of intersectionality and gender-related violence. And thank you very much for the patience and for struggling with technology. So we will go on reading your contributions and sharing them. Thank you very much. Bé, doncs, I think I lost you, Hannah, but I just want to say thank you ever so much for inviting me and for putting up with all this technological problems as well. It's been a real honor to speak, and thank you for the really interesting questions as well. Thank you. Bye, Vanita. Bye. Bé, doncs, hi havia alguna pregunta més, però entre els problemes de connexió i que la Vanita ens havia demanat plegar a les 6, ho deixem ara i donem pas a la segona part del programa. Maria? Molt bé. Hola, bona tarda. Em sembla que la Vanita no hi és, però bueno, també moltes gràcies per la conferència. Avui, com que és ja l'últim dia de les jornades, el que tenim i que us volíem ensenyar era la presentació del podcast que ha fet Lo Relacional. Les companyes de Lo Relacional ens havien d'acompanyar a les jornades presencials fent un taller, però amb les condicions actuals hem hagut de reconvertir-ho i ens han fet un podcast. Aquest podcast es comparteixen diferents dificultats, reptes i estratègies en la realització de tallers en centres educatius i es donen algunes claus sobre com pensar en la intervenció. Lo Relacional es defineix com un col·lectiu catalitzador de relacions i pràctiques que transiten entre l'educació, la creació cultural i la dinamització comunitària, i el formen, aquí les veiem, la Patricia Fuentes Millán, que té formació en teatre i dansa contemporània, que aplica a l'educació i la dinamització comunitària, i la Desiree Rodrigo García, sociòloga amb formació en desenvolupament comunitari. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Bona tarda. Bé, ara escoltarem el podcast. Us volíem compartir que amb la Desiree i la Patri hem tingut el debat de què fèiem amb el podcast, no? I de si era compartible en un context com el de la jornada. I hem decidit com fer aquesta hibridesa entre una cosa així com molt actual com el podcast i la pràctica de les nostres besàvies i besavis escoltant la ràdio pirinaica. I per tant el que us proposem ara és escoltar el podcast juntes. Si algú no té temps o no veu aquest model ràdio pirinaica, que sàpiga que el trobarem penjat al podcast a la web del projecte, que ja hi és, i també a Spotify. No sé si Desi i Patri teniu ganes d'explicar alguna cosa abans del podcast. Jo crec que és millor escoltar-lo primer i després ja... Bueno, estarem superpendents de si hi ha algun comentari, alguna aportació, estarem pendents i no, després si tenim una estoneta. I tant.
Perfecte, doncs ja sabeu. Que aguantem el rotllo pirenaica, no? Que estem totes escoltant. Després del podcast, que dura uns 40 minuts, ens trobem. Perfecte, doncs moltes gràcies. Ja sabeu, preguntes, respostes, xat i després del podcast parlem. Perfecte. Fins ara. Gràcies. Fins Ara. Benvingudes, benvinguts, benvingudes a Zones F. Jo sóc la Desiree. Hola, jo sóc la Patri i estàs escoltant un podcast de lo relacional. Aquests ocellets que esteu escoltant són una de les nostres espècies companyeres d'aquests dies de confinament. Com ja sabeu, estem emetent aquest podcast des de Cruïlles, un petit poble del Baix Empordà. Estaba yo pensando que Cruïlles como nombre nos viene muy bien, ¿no? Es como súper interseccional. Sí, però bueno, a més podríem explicar, si volem ser més concretes, que a més de Cruïlles, que és el poble, vivim al veïnat de les Rabioses, que rep aquest nom per un episodi de violència de gènere. Sí, però això ja ho explicarem en un altre podcast. Vale. Ara, si et sembla, donem les gràcies a la Maria i a tot l'equip de Mirades Polièdriques a la violència de gènere. I a totes les persones que ens esteu escoltant. Hola, hi ha algú ahí? A veure, esperem que sí, ja sigui en aquest moment present o des d'algun moment del futur. Que sapigueu, estimades oients, que és un plaer estar aquí, que ha estat un gust escoltar totes les intervencions de les companyes, pensar juntes i de participar. Amb aquest format podcast. Com que les jornades havien de ser confinades i nosaltres no ens podíem imaginar un taller sense tocar-nos, hem volgut aprofitar per treballar des de l'escolta. La veritat és que als tallers estem explorant cada vegada més escoltar, tocar i fins i tot tastar per ampliar les formes de pensar, de fer i de relacionar-nos. Som conscients de que aquest format podcast deixa fora les persones sordes. Sabem que és una mesura insuficient, però sí com a primer pas hem transcrit el contingut per facilitar que almenys les persones sordes oralitzades i amb coneixements de lectoescriptura puguin accedir-hi. La nostra cultura és 100% oïdora i ens ho estem treballant. Gràcies, Cèlia. Tota invitació constitueix una relació. Quan ens vam posar a pensar en les jornades, Mirades polièdriques a la violència de gènere, ens vam preguntar quina relació hi havia entre la mirada a les violències de gènere que es proposa a les jornades i la mirada a les violències de gènere que proposa lo relacional. A nosaltres ens agrada molt treballar amb metàfores i el polièdric és una figura que utilitzem bastant. Les mirades de les jornades són polièdriques. El nostre logo i el logo de les jornades és un poliedre. Així que ens imaginàvem jugant a cordes. Sabeu com quan érem petites que una persona es posava una llana a les mans i feia una figura i l'altra venia, la mirava amb calma, pensava on podia ficar els dits, com podia agafar les cordes i fer una altra figura. Ens imaginàvem jugant a cordes, pensant quines connexions podem generar per conduir la Haraway seguir amb el problema. La violència de gènere és el problema amb el que seguim, però les formes de mirar-la, pensar-la, connectar-la no poden ser les de sempre. Necessitem seguir amb el problema, aprenem del passat, per suposat, però pensant la violència de gènere des de les connexions que necessita aquest context present, per activar noves formes d'intervenció i, per què no, nous presents i futurs possibles. Creiem que és un bon moment per fer-ho. Com ja s'ha dit a les jornades, a Catalunya cada vegada hi ha més iniciatives i recursos per treballar la violència de gènere. Des dels moviments feministes, els centres educatius i les diferents administracions públiques s'ha fet molta feina i hem aconseguit que la prevenció a la violència de gènere entri als instituts. Però alhora també comencem a detectar que la forma en què pensem i treballem la violència de gènere a les aules
doncs té les seves limitacions. Limitacions també que hem de tenir en compte dins del context social i polític actual, que ens obliga també a pensar les violències de gènere des d'altres paradigmes. Per una banda, tenim tots els sectors més conservadors que cada vegada van més desbocats pels carrers, guanyant molta visibilitat i legitimitat a l'espai públic, mediàtic, social, polític, i que, com va dir la Lídia, aquests discursos també estan entrant a les aules. I tot això ja és problemàtic en si mateix. Però també ens sembla problemàtiques certes respostes o posicionaments que estan emergint en relació als discursos de Vox. Per exemple, si ens situem aquí a Catalunya, en contextos on l'eix nacionalista independentista està molt present, ens estem començant a trobar joves que identifiquen Vox amb Espanya i, per tant, que el masclisme, el racisme o la LGTBI-fòbia són coses que passen a Espanya, però no aquí a Catalunya. Aquest discurs em connecta quan algunes vegades abans de fer el taller se'ns avisa de que a l'aula hi ha molts nois musulmans o que s'ha de tenir cura en com abordem el tema de la diversitat sexual i de gènere, perquè hi ha famílies que aquest tema doncs, no és com aquí. I, de nou, es fa una distinció entre un ells, nosaltres, situant des de la fora la diversitat cultural i religiosa, no tenint en compte que aquesta diversitat forma part i dona forma a Catalunya, i atribuint als nosaltres catalans uns valors feministes i LGTBI-friendly que ja ens agradaria. Crec que també podria ser interessant fer una lectura des de l'eix esquerra-dreta. Al mes de març, des de Nociones Comunes, van organitzar un curs sobre masculinitats que es deia Les polles assustades, on Antonio García, que és un investigador sobre masculinitats ordinàries, feia una anàlisi que a mi em sembla bastant rellevant. Ell parlava del perill de situar el masclisme o la LGTBI-fòbia en els discursos de Vox i els seus voxtantes. El fet de no veure reflectit en aquest mirall pot estar suposant per molts homes d'esquerres doncs, que ens sentin com molt tranquils, com dient nosaltres ja no som senyoros perquè de l'esquerra no defensem aquests valors, que ja són feministes, etc. No? I és veritat que hem fet molta feina, però situar el masclisme, el racisme o la LGTBI-fòbia com una fora, com a cosa dels altres, doncs és preocupant, perquè invisibilitza tant que nosaltres, i quan ara dic nosaltres ja no estic parlant només dels senyors d'esquerra, parlo també de mi en primera persona, tenim també pràctiques racistes i masclistes, i pensar que només els altres ho fan dificulta que ens mirem cap a dins, que ens revisem, que analitzem quin paper tenim nosaltres en la reproducció d'aquestes desigualtats, o quan sí o quan no, en quins contextos. No? Perquè, per exemple, jo puc ser feminista a l'Ateneu però no a casa, o a casa però no a l'institut, o de vegades sí o de vegades no. I bueno, aquest mirar-se cap a dintre el podem aplicar també al que està passant amb els feminismes. Tenim feminismes profundament transfobos, putòfobos i antiqueers, antipobres, antimigrades... Antitot el que no sigui com jo. Altres feminismes que s'autodenominen l'únic feminisme sensat, però també grans aliances feministes, antiracistes, transmarica bollo, doncs un temazo. Un gran berenjenal que dona per moltes converses amb el Miquel, la Míriam i la Maribel, que ens vam quedar amb les ganes. I al que també ha afegit el nou context de confinament, que no és que hagi posat res de nou sobre la taula, però sí que ha posat en evidència la urgència de repensar i arriscar-nos a fer altres formes d'educació, que tinguin en compte de manera interseccional, però també transversal, totes les necessitats de l'alumnat. Nos hem de parlar de l'habitatge, de les desigualtats econòmiques, culturals, tecnològiques, les emocions, les cures... Tot això forma part de l'educació, però també forma part de la prevenció de les violències de gènere. Cuidao, que anem fortes, no? Hem començat bastant fortes, sí, i encara no hem ni explicat per què m'ha anomenat aquest podcast Zona Cefa. No, pues vamos a ello ya. Venga, dale. EFA és una de les expressions que últimament, abans del confinament, anava sortint molt als tallers. És una d'aquelles expressions com crash, sweet, touchy, que escapen a la lògica del llenguatge de les persones adultes que normalment dinamitzem els tallers. Quan preguntem a les joves què significa EFA, ens diuen que ve d'un joc que es diu Call of Duty, on al morir l'amic del protagonista es demana a les persones jugadores que mostrin respecte posant la EFA. A partir d'aquí es va començar a fer viral i es va expandir a altres plataformes com Facebook o Instagram. És una forma ràpida de mostrar comprensió i respecte per una situació que és difícil o complicada. Ens posen alguns exemples. Si t'ha deixat el nòvio o la nòvia, EFA. Si t'ha enviat a la friendzone, EFA. Si has de recuperar moltes assignatures, EFA. Però en les explicacions que ens donen les joves, EFA va agafant diferents significats. EFA també significa failed, fracàs, loser, i aquesta doble mirada de la EFA ens sembla superinteressant. És la metàfora que ens ha ajudat a pensar aquest podcast. Hem volgut detectar situacions de la nostra pràctica educativa de prevenció de les violències de gènere o d'altres experiències que tenim properes que podrien rebre una EFA en l'apartat de comentaris. EFA com a situació no sempre ben resolta, fallida, EFA com a situació complicada que necessita d'empatia,
i de comprensió. I per cert, especialment a Mati i Sílvia, ens va encantar que vosaltres també expliquéssiu les vostres zones EFA. Si ens esteu escoltant, veureu que són molt compartides. Espera, que he dit veureu? Es pot dir veureu en un podcast que s'escolta o es llegeix? Espera, es pot llegir un podcast? Estem a una aula petita, un espai rectangular, la típica aula d'un institut Lego construït a base de mòduls prefabricats. Modifiquem l'estructura de l'aula, retirem les taules i fem una rullant amb les cadires. És la segona sessió del projecte. No és un projecte propi, estem executant uns continguts marcats pel programa d'una licitació pública. El descriptor de la sessió diu que està dedicada a les desigualtats de gènere. Malgrat aquest títol plural, l'exercici principal es centra en l'anàlisi d'una situació. Aquest és el resum de la situació de partida. Ens trobem en una festa d'institut. Un grup de nois, un grup de noies, un noi i una noia que s'agraden. El noi, després de la pressió del seu grup d'amics i d'alguna referència a l'alcohol, s'apropa a la noia. Es queden sols. Ell intenta donar-li un petó. Ella no vol, perquè ha acordat que seria una nit d'amigues. Ell insisteix, pujant una miqueta al to. Ella el separa amb una empenta. Ella surt fora de la festa. Les seves amigues la segueixen. A partir d'aquesta situació es plantegen unes preguntes que es treballen primer en petit grup i després en plenària. Es genera un debat acalorat amb posicionaments que de vegades ens fan sentir incomoditat, perquè no sabem si estem afavorint un rotllo hombres-mujeres i viceversa o una guerra de sexes. Arriba el moment de finalitzar el taller. Fem una petita dinàmica de valoració i ens acomiadem. Fins la setmana vinent, però ens adonem que hi ha dues persones que no han obert la boca en tota la sessió. Si les descrivim utilitzant categories organitzadores pròpies del nostre sistema social, direm que són dos noies de tercer de l'ESO, marroquines d'origen, amb hijab, en un institut petit d'un poble petit. El que sabem de les noies és que la sessió passada van dir que el hijab era un tema important per elles, ja que hi ha persones amb molts prejudicis. Però la sessió passada no es va treballar aquest tema, perquè no era important per la majoria del grup. Avui tampoc han pogut participar molt, perquè aquesta vegada la situació proposada no és important per elles. Amb aquest malestar ens apropem a les noies. Com esteu? Us agrada el taller? Esteu còmodes? Els diem que podem parlar del que vulguin, però és veritat? Podem extreure moltes efes, però el que ens interessa és posar a dialogar aquesta situació amb les formes de pensar la interseccionalitat que ens estem trobant. La majoria de projectes de prevenció de violències de gènere es situen ja en una perspectiva interseccional. La interseccionalitat ha passat a formar part del nostre vocabulari i totes sabem que els nostres projectes han de ser interseccionals. Però de vegades crec que ens quedem més en una declaració d'intencions. Tenim una molt bona justificació teòrica, expliquem molt bé que les vivències del gènere i la sexualitat estan creuades per altres vivències, com, no sé, la cultura, les capacitats funcionals, l'edat o la classe social, però crec que al final hi ha com un salt entre la literatura que escrivim per explicar els nostres projectes i com els posem en pràctica. Des de la teoria, quan expliquem el gènere, més o menys tothom ja hem incorporat una perspectiva creuada entre l'eix de gènere i l'eix de la diversitat sexual i parlem del sistema sexe-gènere-desig. Però crec que tenim dificultats per incorporar altres dimensions. Per exemple, si parlem del gènere en relació a la cultura, expliquem que hi ha altres contextos culturals on el gènere no és binari i parlem dels muses de Mèxic o les hijras de la Índia. Però no parlem tant de com en el nostre context hi ha diferents formes de pensar i viure el gènere relacionades amb com la gent viu la cultura o l'espiritualitat. O no parlem tant de com actua la islamofòbia de gènere o la gitanofòbia de gènere aquí, al nostre context geogràfic. Moltes vegades posem la diapositiva dels eixos de desigualtat o fem alguna dinàmica per identificar privilegis i opressions. Aquestes dinàmiques estan molt bé perquè ens permeten connectar amb la mirada de la interseccionalitat, però crec que també ens passa que ens quedem aquí, com una cunya discursiva que després no es veu reflectida ni en la resta de continguts o en les metodologies o en les formes de relació que activem amb els nostres projectes. O que quan ho fem és perquè parlem específicament del creuament de diferents dimensions d'opressió. Per exemple, no sé, podem parlar de gènere, sexualitat i capacitats funcionals i les acabem analitzant només des de les opressions, no tant des del privilegi i no tant des de les pràctiques de resistència i apoderament. O d'una manera que acaba identificant la interseccionalitat amb certes subjectivitats, com si només, per exemple, les persones gitanes, sordes o lesbianes fossin interseccionals. És com el gènere. Si gènere no és parlar només de dones, la interseccionalitat no és parlar només de certes persones.
La interseccionalitat és una eina teòrica i metodològica, una forma de mirar, analitzar i fer propostes, però les persones no som interseccionals. Per tant, tampoc no sé si hi ha unes persones més legitimades que altres en parlar des d'una perspectiva interseccional. Jo crec que, malgrat haver introduït la interseccionalitat, continuem posant al centre de la prevenció de les violències de gènere unes experiències que tenen com a subjectes homes i dones cis blancs, en un marc de relacions heterosexuals construïdes des del parany de l'amor romàntic, des d'una perspectiva adulta que té com a única forma d'expressió la parella, per suposat, monògama. El resultat és que acabem deixant fora experiències i persones. O incorporant-les, però des dels marges, des d'una inclusió excloent, com a experiències minoritàries, residuals o rares. I així, quan parlem de persones trans o de relacions lèsbiques o bisexuals, de la sexualitat, del poliamor, ho expliquem com un afegit, com una nota a peu de pàgina. Jo penso que la violència de gènere es treballa poc als instituts i quan ho fan des d'una perspectiva totalment binària, i moltes vegades, per no dir la majoria. O sigui, treballen des del binarisme home-dona i deixen de banda totes les persones trans, ja siguin nois trans, noies trans. Jo penso que s'hauria de parlar més d'aquests col·lectius, ja que també es veuen afectats per la violència de gènere i estan com més silenciats, ningú en parla. I jo crec que s'hauria de treballar més tot aquest col·lectiu. Aquest imaginari sobre la violència de gènere, on ells són els agressors i elles les víctimes, l'hem traspassat a l'àmbit educatiu, sense repensar-lo, sense veure si és el tipus de violència que experimenta més la gent jove a l'institut. Moltes vegades tenim la sensació de que tot això és una música repetida, que ja es saben la lletra, ja s'ho esperen. I llavors algunes persones ho viuen amb molta intensitat, però altres s'avorreixen o pensen que ja s'ho saben, o senten que el taller no parla de les seves vides, perquè no tot el jovent té parella, no tot el jovent s'ha enamorat, no tot el jovent és heterosexual, surt de festa, lliga o beu alcohol. O també pot passar que ens diuen el que volem escoltar i ens quedem en un discurs políticament correcte que dificulta molt poder treballar. Al final, podem tenir moltes persones que s'ho passen bé al taller perquè és una classe diferent, però sense que sigui la nostra intenció podem estar generant uns efectes contraris. Quan anem als instituts i repetim la cantarella dels estereotips de gènere, les desigualtats, els mites de l'amor romàntic, bla, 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 el que estem fent és delimitar un marc d'experiències i vivències assenyalades, sobretot, des del que no s'ha de fer. Estem deixant molt poc espai per a que la gent jove es pensi, explori, que s'expressen des d'altres posicionaments. Si pensem en els nois cis heteros, alguns només amb el títol del taller es posen a la defensiva. Altres es queden molt tranquils. Passa com el tema de Vox. No es veuen identificats en el mascle i senten que el taller no els està aportant cap pregunta nova, cap repte. Estem arribant a les seves experiències reals. Ens quedem en una visió molt estereotipada. Generalment assenyalem molt, preguntem i escoltem poc. És que hem fet una prevenció molt centrada en el no, en la por, en el càstig, i poca prevenció centrada en explorar com construïm altres formes possibles, no sé, del cos, del desig, del plaer, de la identitat, del jo i del nosaltres. I hi ha joves que ja tenen sabers i experiències que compartir, i subratllo en fosforito la paraula formes, en plural. I subratlla també plaer. Totalment d'acord. Aquí ja estem entrant en les formes de fer. Crec que hem de fer una educació en general i una prevenció de les violències de gènere en particular i una educació afectivo-sexual molt més centrada en el plaer, molt més sexy, que jo crec que després ja en parlarem. Yo soy una y muy muchas a la vez. Yo soy uno y muy muchos a la vez. Me començat cuch. Yo soy una y moltes a la vegada. Yo soy yo y un pijazo a la vez. Un pijazo a la vez. Yo soy unimúltiple. Yo soy unimúltiple. Yo soy amable. Yo soy amistoso. Yo soy cariñoso. Yo soy sociable. Yo soy un buen compañero. Yo soy la muerte. Yo soy diferente a los demás. Yo soy yo. मेरा नाम ज़वेरिया. Yo soy único. Yo soy único. Unimúltiple. Yo soy unimúltiple. Me gusta escuchar música. Yo siento la música. Yo siento yo mismo. Yo siento hambre y siento estrés. Yo escucho los gritos de mi madre. No, yo solo escucho los gritos de mi hermana. Yo veo el mundo. Yo veo a la gente en su día a día. Jo escucho a la calle. Jo veig moviment a tot arreu. Jo escucho a la calle. Jo sento aquests discursos de l'odi. Yo siento por. Yo siento... Yo escucho a mi corazón. Yo escucho a mi corazón. Yo estoy con Diosito. Yo me pregunto cómo sería la vida si yo no existiera. Yo me pregunto qué ves cuando me ves. ¿Qué ves cuando me ves?
Yo me pregunto qué pasa después de morir. ¿Qué seré de aquí a 10 años? Yo me pregunto qué será de mí en un futuro. El tema del jo i del nosaltres és mega important. Quan fem tallers sobre interculturalitat, diversitat sexual, gènere, intervencions urbanes a l'espai públic, dansa, al final tots els projectes estan travessats per les mateixes preguntes. Qui sóc jo? Qui són les altres? Com ens relacionem? Per mi, pensar la identitat des d'una òptica interseccional ens hauria d'ajudar a pensar en identificacions i no tant en identitat. Identificacions com un procés relacional, contextual, flexible, dinàmic, híbrid, ens hauria d'ajudar també a pensar i a ampliar l'espai del nosaltres. Pensar-lo també des d'aquestes coordenades més relacionals, flexibles, dinàmiques. Qui som nosaltres és una pregunta profundament política. I venim d'una tradició política organitzada a partir de posicions identitàries molt fortes, amb fronteres molt rígides i normalment organitzades al voltant d'una única dimensió. Dona, jove, migrant, trans, gitana, musulmà, sorda... Aquesta forma de pensar la identitat, però també les opressions, les resistències, l'hem traspassat a l'anàlisi de les violències de gènere i a les propostes educatives de prevenció. A l'Institut Públic de Torroella de Montgrí fa anys que es va crear un grup de diversitat sexual i de gènere i hem anat incorporant els diferents eixos d'opressió, hem anat veient cada vegada més que tots els subjectes poden ser motor de canvi social al marge del paper que se'ls hagi donat. Us volíem explicar això per preguntar-vos com podem fer que nois heterosexuals els desperti l'interès de venir al grup de diversitat a participar-hi, ja que aquest grup té l'objectiu de fer de l'Institut un lloc millor, sense LGTBI-fòbia, sense racisme, etc. Però ells no s'impliquen. Llavors, aquí deixem la nostra pregunta. Moltes gràcies. La manera en què expliquem i pensem les violències de gènere fa molt difícil que les persones que no viuen les opressions en primera persona les sentin com a pròpies. No només les violències de gènere, totes les opressions. I així és molt difícil que els nois cis-hetero es sentin convidats a participar dels feminismes, o que les persones blanques es sentin interpel·lades a participar dels espais antiracistes, o que les persones amb capacitats normatives sentin que la lluita per l'accessibilitat també és la seva lluita. Dic convidades perquè crec que en algun moment totes ens hem sentit convidades, totes hem après, aprenem d'altres persones. Evidentment que cada persona, cada grup es pot organitzar els seus espais polítics com cregui convenient, només faltaria. Però crec que si estem parlant d'instituts i els mirem com un espai polític, una pregunta que a mi em funciona és pensar com fem de l'institut un espai per a tothom. Un espai situat en el nosaltres, no un nosaltres homogeni i uniformat, sinó un espai amable, plural, on explorar formes de ser, de relació, de producció del coneixement, més col·lectives, compartides i habitables. Per això dèiem al principi, no?, que als nostres projectes cada vegada estem explorant més les formes d'escoltar-nos. Pensar el jo i el nosaltres des de l'escolta. Una escolta de qualitat, amb temps per aprendre a escoltar, sense judicis, expressar emocions, debatre sense sentir que tenir opinions contràries és atacar i contraatacar. Deixant d'espai per als matisos, per descobrir què tenim en comú, com ens podem articular, com ens podem entendre. L'escolta i l'empatia, aquí tenim un gran meollo. A mi la veritat és que abans eren paraules que em feien una miqueta de mandra, em semblaven paraules trillades, buides de contingut, no? El rotllo, el típic eslògan de samarreta o de la tassa de l'escriptori. Però l'empatia com a pràctica educativa i política ara crec que té molta força. Si puc pensar més enllà de les meves necessitats individuals, si entenc què li passa a l'altre, si més enllà de les situacions individuals puc identificar les relacions de poder i les estructures socials que les sostenen, si connecto els meus valors a les pràctiques concretes del meu dia a dia. I llavors, per exemple, no sé, si jo penso que crec en la democràcia o en la igualtat o en els drets humans, llavors no pot ser en abstracte. He de fer que el meu institut també sigui un espai de democràcia, d'igualtat i de drets. Si connecto la lluita del sindicat d'estudiants amb la del grup de diversitat, amb l'AFA, amb altres comissions de professorat o de l'àmbit comunitari, si entenc que el que passa a l'institut o com sigui l'institut també és cosa meva, que tinc una responsabilitat compartida, no sé, que l'institut és un espai del nosaltres, del que jo formo part. Jo crec que no són paraules buides. Quan valorem els tallers, el que més valoren les joves és poder escoltar-se, saber què pensen els companys i companyes sobre aquests temes, saber que s'han escoltat des del respecte, que han pogut parlar, expressar-se, que no ha calgut que estiguessin tots i totes d'acord, que hi ha hagut espai per als matisos.
Volem un institut respectuós, igualitari i lliure. Jo desitjo que puguis ser qui ets. Volem un institut acollidor. Jo no et desitjo que t'infravalorin per ser dona o LGBTIQ+. No volem un institut masclista. Jo ens desitjo llibertat, respecte i autoestima. L'institut que volem és feminista, divers i implicat en el benestar de tothom. Dia 2. Avui fem el taller amb gimnàs. La segona sessió sempre la fem amb dinàmiques de moviment, d'expressió plàstica o altres metodologies que permeten un treball col·laboratiu. L'objectiu és identificar les violències de gènere que més afecten el nostre dia a dia, fer propostes per abordar-les i activar pràctiques concretes per viure el cos, el gènere i el desig de manera més respectuosa, amb nosaltres mateixes i amb les altres persones. Fem diverses dinàmiques que ens permetran saltar entre les experiències individuals i col·lectives. La que ens interessa es diu Oda a l'insult. Hem distribuït pel terra uns fulls de paper amb les lletres de l'abecedari. Cada persona es posa davant d'un full. Necessitem un boli. A cada lletra hem d'escriure els insults que ens han dit, que hem dit o que hem escoltat a l'institut. Insults de qualsevol tipus, racista, masclista, LGTBI-fòbic, capacitista... Us recordeu del que vam parlar la sessió passada? Anirem escrivint i quan diguem canvi, ens canviem de full. Podem escriure els insults en qualsevol idioma que s'hagi fet servir a l'institut. Comencem? Insults que comencen a sonar molt fort. Gent que sent certa incomoditat a l'escriure aquests insults i gent que ho està gaudint molt. Stop. Es posem per grups. Cada grup agafa una fulla. Heu d'escollir els insults que per vosaltres són més importants i explicar per què. Continuem amb un clima d'exaltació. Parlem del que hi ha darrere dels insults. De què volem dir exactament quan diem maricón, o puta, o moro, o subnormal, o gorda, o friqui. Segueix l'ambient d'excitació generalitzada. Expliquem que apropar-se de l'insult és una estratègia que han fet servir molts maricons, putes, mores, gordes, tullides, apropiar-se de l'insult perquè deixi de fer mal i es converteixi en un espai de vida, d'alegria i de comunitat. Nosaltres farem el mateix. Seleccionem 5 insults i els convertim en moviment per donar-les un nou significat a l'institut. Formaran part de la performance que farem als companys i companyes de segon. Però l'estratègia no funciona. Es queden en l'insult, sense ironia, sense resignificació. Per mi el tema del respecte és superimportant. És una línia vermella. M'estic posant nerviosa. Per mi, la memòria dels col·lectius que han utilitzat la reapropiació de la injúria com a espai de vida, de comunitat, és superimportant. M'estic posant nerviosa. Intentem controlar aquest malestar. Remarco, intentem. Expliquem que darrere de cada insult hi ha persones, que no són paraules innocents, que fan mal, que senyalen els aspectes de les persones en funció d'unes normes de gènere, de bellesa, de colonització. Connectem els insults amb les experiències que minuts abans havien identificat que afectaven a les seves vides personals. Els insults estan presents quan aneu a la platja, quan aneu a comprar roba, quan us dutxeu als vestuaris, quan manteniu relacions sexoafectives amb vosaltres mateixes o amb altres persones, quan esperen de vosaltres coses diferents en funció de la vostra família, de la vostra cultura o de la vostra religió, quan qüestionen el que us agrada fer. Insultar va de tot això i apropar-se de l'insult és una estratègia de supervivència per moltes persones, una estratègia per construir un espai de vida que no faci tan mal. Reben el discurs com una reganyina. De sobte, una sobrietat inunda el gimnàs, convertit en passarel·la d'insults resignificats. Algunes persones connecten amb la força dels cossos en moviment i la repetició, però hi ha 2 o 3 persones que continuen ridiculitzant els insults. Era això el que volíem? Tú te pones a callar y tendrás
interseccionalitat com a eina per interrogar les formes de fer. Si les persones viuen, experimenten el gènere, la sexualitat de manera diferenciada, també són diferenciades les formes d'aprendre, d'expressar-se, de construir coneixement. En els nostres projectes, les metodologies tenen un pes molt fort. Sí, però en la situació F que acabem de descriure, la metodologia va ser totalment descontextualitzada. Van fer una proposta a saco, sense tenir en compte que el grup no tenia referents de reapropiacions polítiques de l'insult, que no havien experimentat la força del cos, del gest compartit i repetit, com un instrument d'expressió política. Aquestes coses, per nosaltres, són supercentrals a la nostra pràctica. Creiem que tenen molta potència, però no vam generar un bon context de recepció. Totalment, no van llegir el context, teníem una proposta i la van llançar al grup sense haver tingut el temps per treballar-la de manera contextualitzada, d'haver compartit referències, no?, de l'escolta i l'empatia. Aquesta dinàmica l'hem fet en altres contextos, amb grups de joves que ja tenien un treball previ en relació amb el cos, el gènere, la sexualitat, la LGTBI-fòbia, el racisme, que tenien més contacte amb la memòria queer o amb les que vam tenir molt més temps per treballar plegades i és brutal. Total, és superbrutal aquesta dinàmica. I, bueno, arran d'aquesta situació de fer que us expliquem que no va ser tan brutal, ara tenim molta més cura. Dediquem més temps a preguntar sobre la vida a l'institut i més que fer un taller sobre violències de gènere amb un guió predeterminat, tot i que estructurem molt les sessions per després desestructurar-les, el que ens interessa és saber quines pràctiques s'activen a cada institut, què està passant a les aules, als passadissos, als vestuaris, als llibres, al pati, a la secretaria, a la sala de professorat, a la cafeteria, a la porta de l'institut, als espais joves del municipi, als equipaments esportius i culturals. Què està passant en relació als cossos, les sexualitats, les llengües, les religions, les capacitats, el saber de l'alumnat i les seves famílies, la participació i la presa de decisions? Doncs resulta que, segons ens diuen, l'institut no és un espai segur per a una gran majoria de persones. Evidentment que manifesten intensitats diferents i que també identifiquen moments de felicitat i de benestar, però penseu la quantitat d'hores al llarg de la nostra vida que ens hem passat a l'institut. Ens diuen que no poden expressar-se lliurement, donar la seva opinió, expressar el que senten, ser elles mateixes. La por al què pensaran les altres persones, als judicis, a les burles, a no tenir amics o amigues, emergeix amb molta força durant els tallers. Ens parlen d'insults i comentaris sobre el cos, la roba, l'expressió de gènere, la sexualitat, el color de la pell o la religió, de que la gent és d'una manera a les xarxes socials i d'una altra a l'institut. Jo mai mai. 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 Jo mai mai he sentit vergonya equivocar-me al parlar d'un altre idioma. Jo mai mai he tingut por a tornar a casa per la nit. Jo mai mai he canviat la meva forma de ser o de vestir per agradar a l'altra persona. Jo mai mai. Jo mai mai. Jo mai mai m'he fet passar per lesbiana perquè em deixin en pau. Jo mai mai m'he fet passar per un noi al carrer per no tenir por. He tingut por. Jo mai mai. Jo mai mai he patit discriminació pel meu color de pell. He tingut discriminació pel meu color de pell. Jo mai mai. Jo mai mai he sentit que em jutjaven per ser com soc. He discriminat a una persona per ser diferent. Per ser com soc. Per ser com soc. Per ser diferent. Per ser diferent. Jo mai mai he utilitzat la paraula marica com un insult. La paraula marica com un insult. Marica. Jo mai mai he discriminat una persona per ser de diferent religió i després he anat de que sóc col·lega. Jo mai mai. Jo mai mai he patit discriminacions per ser d'un barri considerat conflictiu. Jo mai mai he vist com a l'entrar al metro una persona s'agafava el bolso perquè pensava que li robaria. Jo mai mai. Jo mai mai he vist com a l'institut es qüestionava l'educació que em transmet la meva família. La meva família. Jo mai mai m'he vestit amb roba que suposa del gènere contrari. Jo mai mai m'he vestit amb roba que suposa del gènere contrari. Jo mai mai. Jo mai mai m'he sentit obligada a fer un petó. Jo mai mai he fet coses que no volia perquè m'ho deien els demés. Per agradar a altres persones. Jo mai mai. Jo mai mai he vist una situació de masclisme i m'he sentit impotent per no fer res. Impotent per no fer res. Per no fer res. Jo mai mai m'he sentit que em miraven per alguna peculiaritat del meu cos, cultura o sexualitat. Cos, cultura, sexualitat. Jo mai mai he patit bullying. Jo mai mai. Jo mai mai m'he sentit rar. Jo mai mai m'he sentit rara. Jo mai mai m'he sentit rara. O rara. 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 Cos, cultura, sexualitat. Rara.
Aquests malestars a l'institut formen part d'una cultura de la violència que des de la nostra perspectiva és la que hem de posar al centre de la pràctica educativa que engloba i es creua amb les violències de gènere. Ens estem quedant sense temps. Però si tenim moltes més zones EFA. No, igual podríem compartir un parell d'estratègies més en relació a les formes de fer, no? O com fer una prevenció de les violències de gènere més sexy. A veure, formulat així em sembla molta responsabilitat. El que crec que sí que podem fer és compartir alguns tips. Des del grup per a la igualtat, amb l'experiència que hem tingut a l'institut, ens hem adonat que seria més efectiu fer un treball continu a dintre de les aules, parlant i educant sobre les violències de gènere, ja que les xerrades puntuals o les activitats fora de l'aula, per exemple, a l'hora del pati, són útils, però no tothom s'interessa de seguida i no s'apropa a informar-se tant l'alumnat com el professorat. Per això tenim aquesta pregunta de com es podria, des del vostre punt de vista, implementar una metodologia educativa afectiva sexual. Una manera de que fos constant, dia a dia, a diferència del mètode de les xerrades, que són 1 o 2 vegades a l'any, y que tothom pogués obtenir aquesta información. Vale, para mí que hacen las charlas tipo muy tarde, nos las hicieron como el año pasado, la primera, y yo creo que lo tienen que hacer como antes y así ya tipo cuarto de la ESO ya empieza la gente a espabilarse un poco en estos temas, entonces creo que si se habla antes se pueden prevenir muchísimas cosas. Hola, soc l'Anna Verdell de l'Institut Diversitas. Nosaltres fem molts tallers en relació a aquests temes, però us volem parlar d'una experiència concreta, que és una campanya que estem fent a la comarca del Bages, que és el segon any que l'estem fent, sobre relacions sanes de parella. El portem al voltant d'uns 400 tallers i fruit de les reflexions que vam fer del primer any, aquest any hem fet un canvi d'enfoc i us volíem compartir des d'on ho estem fent perquè ens ha resultat molt positiu. Quan entrem a les aules no nombrem des del principi que anem a treballar amb violències de gènere i, a més de treballar amb dinàmiques participatives on les seves veus i les seves experiències estan al centre, treballem a partir de referents i referències que els hi ressonen. Per exemple, aquest any, per treballar els mites de l'amor romàntic, hem treballat a partir del reality show de La Isla de las Tentaciones i per abordar el cicle de violència masclista ho hem fet a partir de la tercera temporada d'Escam. Llavors, això ens permet acompanyar la reflexió crítica d'allò que consumeixen i amb el que s'emmirallen i també ens porta a totes plegades a un canvi de mirada i a una presa de consciència de les possibles violències de gènere que reben i que exerceixen en el seu dia a dia i en les seves relacions. Doncs fins aquí, moltes gràcies, una abraçada de part de tot l'equip de Cipatri. Jugar des de la sorpresa. Pensar la intervenció fent connexions improbables entre continguts. Pensar els continguts desplaçant la mirada. Com, per exemple, no sé, què passa si en comptes de parlar de l'amor romàntic parlem de l'amor propi o de l'amor entre amistats? Aquí tothom té experiències, tothom té coses a dir. Al final, l'amor propi i l'amor a les nostres amistats és el que ens fa la vida més sostenible. Hem d'atrevir-nos a fer propostes rares, people, divertides. Hem de recuperar el plaer en les nostres vides, cossos, relacions. El plaer com una forma de prevenció de les violències de gènere. Arriscar-nos a fer una educació que qüestione la normalitat des dels afectes. Reconèixer quan no sabem. Això del gènere i la sexualitat es mou a una velocitat increïble i no podem saber-ho tot. Però el que sí que podem fer és preguntar, evidentment, des del respecte. Igual que passa amb el racisme o el capacitisme, és que per moltes persones és molt nou i estem aprenent. I encara vindran molts altres eixos d'opressió que encara no sabem ni què són i que aprendrem. I per mi té una potència de pedagogia sexy el fet de poder aprendre conjuntament amb les persones amb les que treballem. I així de pas també abordem l'adultocentrisme i la colonialitat en el saber. Treballar des de la visibilitat, però no només. No és suficient incloure dones, persones trans, lesbianes, gais, racialitzades o amb capacitats no normatives als instituts. La diversitat forma part de la vida de l'alumnat, del conjunt de la comunitat educativa, i no basta amb ser visible. No podem tenir referents per cada singularitat. Hem d'abordar els mecanismes que generen les desigualtats, inclosa la nostra pràctica. I transformar-nos, perquè quan parlem de futurs possibles, en realitat parlem de presents possibles, no de futurs que aconteceran d'aquí a 50 anys. El que volem és transformar el nostre present. Para ja, que no hem parat, hem d'acabar. Com s'acaba un podcast? Jo què sé, si és el primer que fem. Doncs diem adeu, agur, estem atentes per si rebem algun missatge del present. O del futur, o d'altres galàxies.
Moltes gràcies, estimades oients. I moltes gràcies també a les persones que ens heu compartit les vostres experiències a l'Institut Montgrí, Diversitas, a Mirades Polièdriques i a Ruta, el nostre gos, una altra espècie companyera que s'ha portat molt bé durant la gravació d'aquest podcast. Zones F ha comptat amb música de Morsego, SLVJ, Bet Dito, Seguir amb el problema de María Arnal en Radio Consoni, Gente de mierda de Puto Chino Maricón, creacions sonores de Memòries d'Allo Estrany, projecte Creadors en Residència amb l'alumnat de l'Institut Verdaguer de Barcelona, amb transductores i el bon Centre de Cultura i Memòria. Del projecte Unimúltiples amb l'alumnat del Josep Comas i Solà amb el Servei de l'Interculturalitat de Sant Andreu, Barcelona. I el grup d'Igualtat de l'Institut de la Bisbal de l'Empordà. Fins aquí Zones F, un podcast de lo relacional. Però, Patricia, ¿Qué? antes de irnos, Què? jo tinc una pregunta que et vull fer. A veure, com t'has sentit? T'ha agradat fer aquest podcast? Ui, m'ha encantat, és superrecomanable. Doncs què, fem un altre? Escolteu, Desi, Patri, mil gràcies per la reflexió. La veritat és que és un gustàs veure-us treballar i és una passada veure com reflexioneu sobre la vostra feina amb aquesta complexitat, amb aquesta honestedat i amb aquesta autocrítica. O sigui, mil gràcies per obrir-vos així i compartir, no? En un context on moltes vegades estem més acostumades a compartir bones pràctiques o suposades bones pràctiques, però ens costa molt compartir, no? Les coses que no han anat tan bé, que són al final de les que més podem aprendre, no? Gràcies. Ha estat superbé, moltes gràcies. Anàvem rebent comentaris de felicitacions, o sigui que sí que tenim a gent escoltant-ho al mateix moment. Sembla que de moment no tenim moltes preguntes, però sí que us en volem llegir una que ha sortit per YouTube. Us llegeixo directament, ¿vale? Llavors ja comentem. Digo, soy Irina, mexicana de origen, con experiencia como tallerista desde Investigación Acción y el feminismo latinoamericano. He fundado una asociación para trabajar, entre otras cosas, como tallerista en ESO de Reus, con metodologías que no son las institucionales. Pero parece ser que la tecnogracia género está reservada a catalanas blancas de clase media. De esta experiencia, pienso que mientras no se abran espacios para trabajar desde otras ópticas y experiencias, la interseccionalidad es mera retórica, como dicen las autoras del podcast. Això també havia sortit, no sé si heu vist, les sessions anteriors ha anat sortint aquesta qüestió també, no? De qui són els referents, qui són les persones que intervenen i que fan prevenció, quines són també les seves posicions, i com això també té un efecte, no? I aquí està plantejant, entenc, una qüestió més enllà també, que no és només la pròpia posició, sinó les perspectives també, les pròpies dinàmiques, no? Sí, per nosaltres és un gran debat que no tenim resolt i que jo crec que hem de mirar, o sigui, que sí que hem de mirar amb molta cura perquè aquí, no, si durant totes les jornades també hem anat parlant dels matisos, crec que aquí és com superimportant tenir en compte els matisos. Perquè, per una banda, nosaltres venim com d'una postura més postidentitària, no? On intentem posar la mirada més en l'estructura i en com no parlem d'identitats tan fixes i que, com deia també la Benita, nosaltres parlem d'empatia, la Benita parlava de vulnerabilitat compartida, com a partir d'aquí podem trencar aquests blocs per més enllà del que ens fixa o de com es llegeix la identitat des de categories blanca, catalana en aquest cas, com podem anar trencant això per veure com ens podem connectar de manera diferent i llavors, més enllà del cos que tinguem, podem parlar des de l'enfoc de les desigualtats i de les desigualtats estructurals. Això no vol dir que, evidentment, els cossos importen, òbviament, i que al final, quan estem al carrer, a les aules, tenim un cos i aquest cos té uns efectes, un cos, una manera de parlar, un posicionament, en l'alumnat amb el que treballem, amb les persones amb les que treballem. I aquí nosaltres pensem que, per això dèiem, que creiem que tothom té, o sigui, que no hi ha unes persones més legitimades que altres a parlar d'interseccionalitat, però que a la vegada sí que, si treballem des de l'estructura, sí que anirem fracturant aquesta ocupació única dels cossos i que llavors sí que cada vegada tindrem més persones més diverses a les aules, però que per nosaltres no és una qüestió tant o només de visibilitat i de representació, que òbviament, però que va una miqueta més enllà, de com estructurem les relacions d'una altra manera perquè això també acabi passant i acabi havent persones diverses en cossos diversos.
I sí, en realitat també estem super d'acord en que hem de tenir molta cura de que això no quedi en mera retòrica i de com passem tot aquest debat més teòric, en la teoria ho tenim bastant, bueno, no sé si bastant resolt, però més resolt que a la pràctica, que per nosaltres per això sempre pensem en formes de fer, formes de pensar i formes de relació, no? Llavors, en això estem d'acord. Hem de veure com la interseccionalitat ens ajuda a treballar d'una altra manera. Ella diu propostes no tan institucionalitzades, que tampoc no sé ben bé a què es refereix, però nosaltres també intentem treballar des de propostes que estiguin bueno, com més locas o més... No? Per això també de vegades nosaltres dèiem que no fèiem violència de gènere, perquè també intentem prevenció de violència de gènere, perquè intentem com treure'ns d'aquest marc per poder treballar d'altres maneres. Però, bueno, sí, jo crec que és com un debat, bueno, pendente, no? Sí. Estic d'acord amb ella, no parlo. Molt bé. Sí, no respon, Irina, però bueno, això, que hi hauria una part en la que estem d'acord i una part que suposo que problematitzem també. És un debat que s'ha vist com a central, jo crec, al llarg de totes les jornades i que jo crec que sí que hi ha com debats també polítics i teòrics que estan a darrere tot això, no? També segons la posició de la que partim. Una altra de les qüestions que també us volíem preguntar és que donada aquesta situació d'aquests últims mesos i que no sabem com s'allargarà, si pensàveu, entenent que també que no tenim ni perspectiva, que això és una cosa molt nova, que no tenim gaires eines ni tan sols per entendre-la, no? Ni per entendre el que ens està passant al mateix moment, però com penseu que pot afectar sobretot en la població jove, no? De com s'ha estat relacionant durant tot aquest temps, quina afectació pot tenir això sobre les seves relacions i quins tipus de violència han pogut patir o del que s'han pogut lliurar també, no? Durant aquest temps, que a vegades pensem només com conseqüències negatives i potser també ha obert possibilitats per segons qui. Bueno, aquí la veritat és que hem tingut bastant contacte directe durant aquest temps amb un grup de joves, que és el grup de joves del projecte Creadors en Residència, que és una de les cançons que han sonat donant el podcast. I aquí hem passat per diferents fases, també amb ells i elles, perquè per moments la situació s'han vist com molt desbordats i llavors, clar, ningú sap. I al principi tothom volia mantenir com una normalitat i aquesta normalitat els va desbordar de deures, de pressió. I llavors aquí jo crec que van rebre com una política, una violència, per dir-ho d'alguna manera, més institucional o més pròpia del sistema educatiu que ja ve d'abans, no? I que l'únic que ha fet és traspassar-la a l'àmbit virtual. De no tenir en compte això, les condicions d'habitatge, d'internet, perquè ja no és només tenir internet o no, és que també, per exemple, era tinc wifi compartit i llavors hi ha moments en què puc connectar i hi ha moments que no, o tenim un ordinador a casa i l'hem de compartir entre tothom. I aquí hi ha com coses molt estructurals que pensem que han estat afectant. També moltes situacions diverses, de gent que ha tingut que cuidar de germans i germanes més petits i petites perquè els pares, les famílies estaven treballant. No sé, gent que estava molt a gust i que llavors estava feliç perquè estava a casa i no havia de sortir al món i estava com relaxat a la seva habitació amb el seu mòbil. Bueno, no sé, hem anat veient també moments com superxulos en aquest cas de connexió, d'estar pendents uns dels altres, també a través del grup de WhatsApp. Que hem tingut com moments una mica de tot. Y es verdad que es como, ¿no? Lo estamos viviendo, estamos en ello, está en el directo, pero crec que hi ha coses molt rescatables i de les que podem aprendre de les dues mirades, de la mirada de com això, com les desigualtats s'han fet megabèsties o almenys s'han fet més visibles, jo no sé si s'han ampliat però s'han fet molt més visibles, i com també els propis joves o les joves han anat trobant, o nosaltres hem anat trobant maneres de connectar-nos des de les cures o des respectant molt més els tempos de cadascú. I, per exemple, hem rebut missatges de les feines que els hem posat, per exemple, a les 12 de la nit, a la 1, una cosa molt boja, però que a la vegada també permet que cadascú treballi al ritme i al moment que li anava millor, no sé. Que no sé. Sí, també. Tenim un parell de qüestions, una molt concreta, diu, quin és el projecte del que parla la DESI de residència? I l'altre diu, quan dieu que hem de preguntar més, què pregunteu? Potser els i les joves són els que haurien de participar en el disseny de la prevenció, no? Però com es pot fer i no puntualment?
La concreta... El projecte en residència és un projecte que és durant l'any i l'estem portant a terme a l'Institut Verdaguer de Barcelona. Durant tot l'any, una vegada a la setmana, 2 hores, estem treballant una proposta artística i després el que es fa és fer una presentació, convidar a famílies, a entitats, Sí, que aquest serà una presentació en línia. En línia. És un projecte que intenta vincular com col·lectius d'artistes, que en aquest cas som nosaltres, amb art i educació, una mica. Llavors, és un projecte de l'ICUB, de l'Institut de Cultura de Barcelona, que es fa amb el Consorci d'Educació també de Barcelona, i llavors posa en relació això, l'Institut Educatiu, la institució cultural i artistes. I l'altre era, perdó, que ja m'he oblidat. El que preguntaven... Repeteixo? No cal. Sí, nosaltres quan diem que em preguntem poc és perquè preguntem poc. Tota la prevenció, tots els continguts dels tallers haurien d'estar, o del sistema educatiu, hauria d'estar molt pactat amb les persones amb les que treballem. En aquest cas són joves, doncs hauria d'estar pactat amb els joves. I llavors, el que nosaltres hem intentat fer és això, portem sempre com una estructura molt pensada del que volem que passi al taller, a les sessions, dels continguts que volem treballar, però a la vegada també pensem molt la manera en què no siguem nosaltres les que anem amb una bateria de coses i de teories o de conceptes que volem explicar, sinó que hem intentat, o estem en ello, fer propostes com de dinàmica que sigui el propi grup el que vagi generant el contingut i que si per l'interès del grup deriva cap a un lloc, anem cap a aquest lloc, una miqueta més així. I que, clar, la cosa seria poder treballar-ho amb temps i poder treballar que siguin el grup el que decideix de quins temes li interessen, com ho treballem, les maneres de veure de cadascuna, però el factor temps és superimportant aquí. Evidentment, en un taller o 2 o 3 entrades a l'aula no es pot fer, però igual si ho planteges des de l'institut, llavors sí que tens com un recorregut de tot l'any que és molt guai de poder treballar d'una altra manera. Això l'hem notat al projecte en residència. Tot un any fem una tasca 2 hores setmanals. Clar, és un altre... Per això ens envien missatges a les 12 de la nit, perquè hi ha una connexió, no? Sí. Tenim... Hi ha 2 preguntes més, si voleu us les fem juntes, i ja acabaríem aquí, si us sembla. N'hi ha que és com treballeu l'heterosexualitat i la masculinitat en el treball de prevenció per revisar els privilegis i no tant les injustícies, i quins projectes coneixeu que no siguin puntuals sinó d'un recorregut més llarg, a part del que ja heu explicat. A veure... Com treballem la heterosexualitat? Bé, més que la heterosexualitat no la treballem, o la treballem igual que el fet de ser lesbiana, gai o asexual. El que sí que treballem és la heteronormativitat. I llavors jo crec que el que sí que fem és, quan entrem als tallers, és fer com un primer... Contextualitzem molt al principi que el taller parlarà de tothom, que parlarà de totes les sexualitats, que parlarà de totes les vivències del gènere, que parlarà de totes les experiències i no només d'unes experiències, perquè de vegades es pensa que quan vas a parlar de diversitat sexual i de gènere, per exemple, parles de lesbianes, gais i transsexuals o intersexuals. I aquí és com important parlar de que parlem de tothom, perquè tothom té sexualitat, tothom té gènere, tothom té un cos. I aquí ja crec que marca una diferència i que rebaixa una mica tensions. Llavors, també diem que el problema no és l'heterosexualitat, evidentment. El problema és que hi ha una norma que diu que unes persones tenen, que la sexualitat o la manera de viure la sexualitat d'unes persones està per damunt de les altres. Llavors, també, com treballem la masculinitat? Crec que el mateix. És com superimportant el fet d'obrir ventall. O sigui, que si anem amb el discurs de la masculinitat, i ja per la masculinitat hegemònica, llavors creiem que no estem deixant espai de que hi hagi altres tipus de masculinitats que creiem que ja existeixen. O sigui, no tothom és la feminitat o la masculinitat, no? Llavors, hem de deixar espai perquè aquests matisos també estiguin, també s'escoltin, també s'explorin i ampliar-los, perquè el que sí que pensem que és com superimportant, sobretot parlant amb joves, és la importància del contagi. O sigui, en realitat sempre, però quan hi ha espai
perquè tothom es senti com reconegut i ampliar des de l'anar explorant i no des de l'anar castigant. Llavors aquí van sortint altres tipus de masculinitat que s'han de fer, que està guai perquè els tallers van guanyant com espai, es van fer visibles i llavors també el tema de les resistències que han anat sortint molt a les jornades baixa. O sigui, quan tu dius hi ha matisos, no tothom és el mascle, no tothom és la fèmina, llavors la cosa canvia i hi ha espai per parlar de d'altres posicions que són les que creiem que ajuden a construir en realitat. No sé si teniu ganes d'afegir alguna cosa més. Per part nostra, si no, agrair-vos i d'altra banda, com ens alegrem d'haver-vos dit una vegada més feu el que us doni la gana perquè sabem que serà una contribució, per tant, gràcies també per la confiança i per apostar per l'espai que us vam proposar. Gràcies a vosaltres per donar-nos la carta blanca, no?, una mica. És un lujazo treballar així. Gràcies. Gràcies. Doncs fins aviat. Adéu. Gràcies a totes. Adéu. Aquí teniu l'enllaç de la web del projecte on hi ha, entre altres materials, hi ha una guia que van fer les companyes de lo relacional, que es diu Camins, també el treball de la Benita traduït al castellà de prevenció, de com introduir la interseccionalitat en la prevenció de violència de gènere. Sí. Em sentiu bé? Tu, Gerard, em sents almenys? Sí. Anem-hi. Vinga, doncs, per finalitzar ja el que volíem agrair a totes les ponents que han participat en les diferents sessions, en un format en el que no estem acostumades moltes a treballar i que ha implicat força reptes per totes, sobretot reptes tècnics, de saber també com funcionar amb aquesta nova situació que tenim. I volíem agrair també, òbviament, la presència de totes les persones que han assistit a les jornades, tant des de Zoom com a través de YouTube, i per totes les preguntes i reflexions compartides que també han contribuït molt a poder tenir aquest debat. Tot i que ens ha mancat el poder-nos trobar presencialment i el contacte en persona, que sempre és molt enriquidor i ens hagués agradat poder-ho fer, estem molt contentes de l'interès i el seguiment que han tingut aquestes jornades i us podem dir que a hores d'ara hi ha hagut més de 2.000 visualitzacions al llarg de totes les sessions. Per tant, estem molt contentes que els continguts hagin pogut arribar a tanta gent, que segurament de forma presencial no hagués sigut així. També dir-vos que a finals de març de l'any vinent, que serà quan tanquem el projecte de mirades polièdriques, tindrem un acte final on presentarem els resultats de la recerca que hem estat fent i la guia que hem estat elaborant amb propostes tant de conceptualitzacions sobre la perspectiva interseccional de la intervenció sobre violències de gènere, que és el que hem estat treballant també aquests dies, com activitats, recomanacions i bones pràctiques que també han fet diferents entitats i persones. I mentrestant, ja podeu trobar a la web del projecte els recursos audiovisuals que hem creat. Ja veureu que hi ha la sèrie de cruïlles, passos, hi ha diferent material que ja podeu veure i que quan publiquem la guia donarem eines per utilitzar aquests materials en contextos educatius. I ja per acabar volíem agrair a les companyes que no heu vist però que estan aquí darrere fent funcionar aquesta maquinària, la Glòria García Romeral, la Sandra Gelador i molt especialment la feinada que aquests dies han fet la Roser Sola Morales i la Rita Sardà. Doncs bé, Maria, ja ho tenim, no? Ja ho tenim. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Fins aviat. Adéu. Adéu.